I avui a Rabat s'ha començat a Palma l'ATP Legends Cup. Àlex Corretja i Henri Lecomte han inaugurat la competició en un partit dedicat clarament a divertir la graderia. El francès, per exemple, ja el veig, bevia cervesa en lloc d'aigua per hidratar-se. El públic ha pogut gaudir de cops mestres amb i sense la raqueta. Al final, la victòria ha estat per al català Àlex Corretja per 6-4 i 6-4. En aquest moment s'està disputant el segon partit de la jornada entre Thomas Enqvist i Pat Cash.